La història mai explicada del cavaller negre. Això era un nen que somiava ser un cavaller, però no un cavaller qualsevol, sinó un cavaller amb espasa i llança i armadura i un elm amb un plomall al capdamunt i amb un cavall blanc com la neu. Quan li va explicar al seu avi, aquest va recordar Tirant lo Blanc, un cavaller molt famós del qual un escriptor havia escrit les seves aventures i les explicava per pobles i ciutats. Aleshores el nen va demanar-li a l'avi que li expliqués coses d'aquell cavaller. «Encara faré més, t'armaré cavaller, perquè has de saber que jo puc armar cavallers gràcies a que el rei de la parsimònia m'ha donat poders». «El rei de la parsimònia? Quin rei és aquest?», va preguntar el nen. «Un rei a qui li agrada que totes les coses es facin molt a poc i ben fetes». Aleshores l'avi va agafar una canya de bambú, un pal de plataner i una olla trencada que tenia al traster on hi va fer un forat i li va plantar un espolsador al capdamunt. I així, amb aquestes coses, es va disposar a armar cavaller el seu net. «Jo, pel dret que m'ha atorgat el rei de la parsimònia, t'armo cavaller de la baldufa». «De la baldufa?», va dir el nen. «I no, jo vull ser el cavaller negre». «Està bé, aleshores seràs el cavaller negre. Aquí tens la llança, que és llarga i amb la punta esmolada. Amb ella el cavaller fa tornar enrere els enemics». I així li va donar la canya de bambú. «Aquesta és l'espasa que bé pot tallar per dos costats i ferir per la punta. És per això que l'espasa és la més noble de les armes». I li va donar el pal de plataner. «I aquest és el cavall que representa el...» «Però, i el cavall?» «No en tinc de cavall». «Com que no tens cavall? Ara mateix em vaig a buscar un». I l'avi va anar corrents a buscar una escombra, li va lligar una corda i li va portar al nen. «Aquí tens el cavall, i així com el cavaller ha de vetllar pel seu cavall, també ho ha de fer pel poble. Si tens cura de totes aquestes armes que t'he donat, coneixeràs tots els secrets de l'art de la cavalleria». Finalment l'avi li va posar l'elm amb el plomall i el nen, de cop i volta, es va imaginar cavalcant cap a un castell, el castell del rei de la parsimònia. I així es va passar tota la tarda jugant i s'ho passava tan bé que el seu germà va voler ser cavaller. I li va demanar a l'avi que també el fes cavaller. «Què farem amb totes aquestes andròmines?», va dir el pare. «No són andròmines», van contestar els nens una mica enfadats. «Són les nostres armes de cavaller i l'avi ens ha dit que un cavaller no dorm mai separat de les seves armes». «Aleshores les posarem aquí al vostre costat i que elles us vetllin», va dir el pare. El dia havia estat llarg i el joc trepidant, així que ben aviat van caure en un son profund. A mitjanit, una campana sorda els va despertar. Era un repicar lent i parsimoniós. Quin ensurt que van tenir els germans! Els dos van anar a correcuit al llit dels pares i es van amagar sota els llençols. «Què hi feu aquí?» «No heu sentit una campana?» «Una campana? I ara? Aquí estem lluny del poble i les campanes de l'església no senten. Au, au, torneu al vostre llit». Els dos vailets van tornar al seu llit, però no les tenien totes, i així que van aclocar l'ull, de nou van sentir la campana.
Aquest cop, però, no van córrer al llit dels pares, sinó que es van posar al mateix llit, es van tapar ben tapats i van esperar a veure què passava. No us amagueu, sóc jo, el rei de la parsimònia, que us vull demanar que m'ajudeu. Els dos germans van treure el nas de sota els llençols, però no van veure ningú. On ets, que no et veiem? No sóc aquí, només la meva veu és aquí. Ha viatjat amb el so de les campanes per demanar-vos ajut. Però si nosaltres només som nens, com vols que t'ajudem? Si no m'erro, heu estat armats cavallers i un cavaller mai no refusa anar a ajudar a qui el necessita. Un rei ens necessita? Van dir els dos germans alhora. Seria rei si tingués cavallers al meu costat, però tots els que tenia han estat encantats pel cavaller negre i el seu temible drac. No pot ser, va dir un dels nens. El cavaller negre sóc jo. Vet aquí la raó per què el cavaller negre ha encantat els meus cavallers. En saber que hi havia un altre cavaller negre, s'ha presentat al meu castell per desafiar-lo, però com que no hi eres, s'ha batut amb tots els altres i els ha vençut. Només tu pots vèncer el cavaller negre. I amb quines armes? Amb un pal de plataner i una canya de bambú? I amb un cavall que és una escombra? No us les heu mirat bé, les vostres armes i la vostra armadura. Mireu-les de nou. I en anar a cercar el que el seu pare havia anomenat andròmines, van veure que eren armes de veritat i vestits de veritat de cavaller. Aleshores, van dir els vailets, també tenim cavalls? Us estan esperant a fora, però no feu soroll. Al meu castell només hi poden anar cavallers i els vostres pares no ho són. En un obrir i tancar d'ulls, els dos germans es van guarnir, van sortir per la porta i es van enfilar al seu cavall. I ara com sabrem on anar? Van preguntar. Seguiu el so de la campana i arribareu al meu castell. I la campana va tornar a ressonar, i seguint el seu so, cavalcaren tota la nit fins a arribar al castell del rei de la parsimònia.